son una serie de concerts acústics que seran segurament en distintes diverses línies d'autobús de la nostra ciutat, amb un objectiu estratègic molt clar, que és d'una banda apropar la música al públic en el seu entorn que és quotidià, l'altra potenciar també l'ús del transport urbà i per últim exercir d'arranque de la campanya de promoció del propi festival. En aquest sentit, s'ha de dir que la Regidoria de Mobilitat de l'Ajuntament i l'empresa ha treballat junt a Festival per arrencar l'estri, no?